desembre de reconèixer unilateralment Jerusalem com a capital d'Israel i traslladar allà l'ambaixada dels Estats Units. Una decisió que ja s'ha cobrat més de 1.000 ferits i 5 màrtirs. L'última hora és que estan atacant Gaza ara mateix amb avions F-16 i tal. Boicot Israel! Boicot Israel! Boicot Israel! Rebutgem la islamofòbia i el racisme del president nord-americà, que pretén seguir endavant amb la neteja ètnica de l'anomenat Estat d'Israel. I avui dia el nostre poble segueix patint la confiscació de terres, la destrucció de cases, la privació d'aigua, l'expansió de colònies il·legals i l'empresonament de milers de persones. Palestina lliure! Palestina lliure! Animem a totes les catalanes i catalans a seguir la crida de la societat civil palestina, que demana boicot, desinversions i sancions contra Israel, fins que aquest assumeixi les seves obligacions, d'acord amb el dret internacional, per finalitzar la seva ocupació i colonització de totes les terres àrabs ocupades al juny de 1967 i destruir el mur. Reconèixer els drets fonamentals de la ciutadania àrab-palestina d'Israel per una total igualtat i respectar, protegir i promoure el dret dels refugiats palestins de tornar a les seves cases i propietats tal i com estableix la resolució 194 de les Nacions Unides. Les palestines i palestins en la diàspora sortim al carrer per cridar que Palestina és una, des del riu Jordà fins al mar Mediterrani. I us convidem a participar en les properes mobilitzacions.